Bon vespre a tothom. Avui divendres 19 de febrer. Sigueu benvinguts a l'Albada Bòlit, programa número 104. Un programa d'humor i entreteniment basat en l'actualitat més desinformada, o el que és el mateix, en la desinformació més actualitzada. Avui entrevistarem el cantant raper represaliat a l'exili, Baltònic. I després tenim un munt de temes preparats per la secció que farem amb el Gerard Cessé, el nostre especialista en els mitjons de comunicació i en els mitjans desemparellats. Hem passat una setmana de nervis i de ràbia sense comparació. Cada crit que hem sentit a les places exigint la llibertat de Pablo Hasél només ha estat el preludi de tot allò que ha de venir. Quina lliçó de dignitat la de Pablo Hasél, que ha posat a la premsa internacional la persecució de la llibertat d'expressió per part de l'Estado hispànico que ens ocupa. Ocupa amb K. Només cal llegir la premsa europea i de tot el món, que ja comparen Espanya amb la Xina o amb Iran. Quina vergonya haver de passejar-nos amb un DNI d'enyòrdia. Ho sento molt, eh? Però és així. Sense deixar el tema del feixisme, els podemites s'han atrevit a criticar la detenció de Pablo Hasél. Ja sé que tindríeu ganes de dir-los el nom del porc amb aquesta gent, però nosaltres no som així. Oi? Voleu dir que no podríem fer alguna altra cosa? Trobar-nos i fer un recital de poesia? O anar a cridar ben fort: mori la intolerància i les dictadures que empresonen els poetes, artistes i cantants, dibuixants i titellaires? Quina vergonya que foten els Albiachs, els Colaus, els Pablo Iglesias i els Jaume Asens. Quina punyetera vergonya! I enmig de tanta merda col·laboracionista amb el règim del 78, només faltava el titot del tertulià Amela dient a planta baixa de TV3 que Pablo Hasél no és un demòcrata. Mira, alguns merdetes no haurien d'estar a la planta baixa, haurien de posar-los al soterrani amb les rates, però ja se sap. Els que col·laboren amb el règim feixista sempre acaben salvados por la campana. Ja sabeu a quins salvados em refereixo, oi? Equip, tot a punt per començar? Doncs comencem amb el cantant represaliat i raper Super Baltònic. Som-hi! Què tal, Josep? Com estàs? Hola, com va, Toni? Va bé o què? Molt bé. Escolta, encara recordo la trobada que vam fer fa gairebé 3 anys. Sí. A Waterloo. Que hauria estat graciós que m'haguessis fet aquesta entrevista com a rei Borbó. Hombre, seria un motivo de orgullo y de honda satisfacción. Yo en Abu Dhabi y tú en Waterloo, ¿no? Sí. Molt bé. Escolta'm una cosa. Ens vols comentar, suposo que ja ho hauràs comentat, evidentment, perquè hem vist a les xarxes el del Pablo Hasél aquesta setmana. Ha estat impressionant, no? Sí. Jo crec que se resumeix tot en puta Espanya. És el resum de tot. Però sí, és una vergonya, sincerament. Com a ciutadà europeu, un espai lliure que sóc, el que màxim sent és vergonya veure que una democràcia, una suposada democràcia europea com és Espanya, se tanquin cantant de la presó, se'ls empresonin, i que tot això passi, vaja, juís d'Europa, i que Europa no faci res. Nosaltres, els catalans, sempre hem dit molt d'això de Europa ens mira, però jo crec que Europa no m'ho mira una puta merda. I ho he sentit molta vergonya com a ciutadà europeu, i com a raper, com a artista, pues, més que vergonya, també he sentit molta ràbia de veure com has estat limitant les nostres expressions artístiques, com has estat limitant la nostra creació artística, i com mos estan ficant a la presó per lo que sentim, perquè al final, pues, la policia, jutges,
els polítics tenen institucions que els protegeixen. Nosaltres, com a poble, només tenim la llibertat d'expressió, tenim la llibertat d'opinió, i és que si mos lleven això, no mos queda res. Nosaltres només tenim la nostra opinió, i les nostres vides sí que depenen de les seves accions, però la seva vida no depèn de la nostra opinió. Per tant, no entenc per què m'han de ficar a la presó només per expressar-nos. Fa molta ràbia. Bueno, a més, hi ha una cosa que és... ara mateix el Gerard m'estava dient, no? És al·lucinant, perquè les xirigotes, per exemple, n'hi ha moltes que diuen coses molt pitjors. Sí, però quan van en contra dels catalans, dels homosexuals, dels gitanos, dels negres... Quan els militars parlen de fusellar 26 milions de persones, hòstia, és que és flagrant, no? Sí, és en plan... És que, ja t'he dit, per exemple, és que diuen que nosaltres desitjam la mort, i això és mentida. Nosaltres feim cançons, i amb una cançó no amenaces ningú. Tot li pot dir a una persona, que ho he dit moltes vegades, mira, si tornes por a xarango, tan fort, vaja, i te pec dues hòsties. Això és una amenaça, saps? Però si tu vols amenaçar una persona, no li fas una cançó. Nosaltres som artistes, i dir que nosaltres amenaçam és tan absurd com dir que, per exemple, Nabokov és un pedagògic d'Erasta per la seva obra de Lolita, que Tarantino és un assassí, o que, per exemple, Bukowski és un violador per cada violació que hi ha en el seu llibre, que cada pàgina se'n produeix una. Des que... Correcte, correcte. A més, l'art és una visió que té l'artista damunt la vida, damunt l'univers, damunt el món, damunt tota la realitat que ell llegeix i interpreta d'una manera. Si no vols sentir el Pablo Hasél, canvies de cadena o no l'escoltes. No estàs obligant a ningú, no? No, i és que nosaltres, a diferència de polítics i periodistes, nosaltres no tenim la responsabilitat de comunicar la veritat, no tenim una responsabilitat política, però és que després resulta que surt el senyor de Vot, el senyor Abascal, diguent que si migració, que s'hauria de prohibir, que hauríem de deixar morir la gent a dit la mà, que no és el nostre problema si la gent mor a la frontera de Melilla cuchillat o disparat per guàrdies civils, i és que ells tenen llibertat per dir el que vulguin. Estem en el segle XXI, els nens juguen a videojocs agressius, veuen pel·lícules agressives, escolten música agressiva. I és que la mateixa, per exemple, Esperanza Aguirre va fer una declaració un dia a un mitjà de comunicació dient que haurien de matar... que haurien de matar tots els arquitectes, perquè els hi queda malament. Per exemple, ella va dir, me caen mal los arquitectos, porque sus crímenes perduran más allá de su propia vida. Saps? Però com que per ells tot és un context, després tu amenaces en Puigdemont des d'un tanc que sent un militar... O el fusellas directament. I és una broma, és un context. Possibles un monigote en la cara d'en Puigdemont a una festa popular on la mateixa policia te dona la munició per les armes, i tot és un context per ells, tot és un context. I en canvi per nosaltres fem un referèndum que era... que no era un referèndum de veritat, no era vinculant, i mos atonyinen fent cançons, mos empresonen. Mos manifestant, mos empresonen. Sí. Sempre la presó per nosaltres, per ell mai hi ha presó. Josep, continues, evidentment, composant. T'hem anat seguint totes les composicions que has fet aquí dalt a Bèlgica. Què tal el disc, el nou disc? Bé, una cosa graciosa del disc és que l'ha finançat l'estat belga. L'ha pagat tot. Com a ciutadà europeu que soc, vaig demanar una subvenció i l'estat belga me la va acceptar. És a dir... aquí a Bèlgica... És al·lucinant, és que esclar, és que això quan ho expliques tant des d'aquí, jo quan explico coses doncs, que em passaven a França o d'això, i clar, la gent et posa una cara així, o sigui, tu, que ets un refugiat a Bèlgica ara mateix, exiliat per motius de llibertat d'expressió i perseguit per la justícia espanyola, resulta que l'estat belga et subvenciona per poder fer un disc. Clar. Un disc, perdona, com es diu el disc? Se diu Epidí, se diu En Pau Descansi, perquè ets la mort de Valtònic, i és el darrer disc que trauré com Valtònic. I ja t'he dit, que ets la diferència entre les democràcies europees del segle XXI i les dictadures del segle XIX. A les democràcies recolzen, impulsen la cultura, encara que diguin coses que són incòmodes pel poder, saps? I a Espanya empresonen artistes. És que, de fet, Espanya encapçala la llista de més artistes condemnats a presó. Sí. És que ja m'he dit... No, és al·lucinant, és al·lucinant. Espanyol, la que quieres que te gane, ja t'ho diuen ells.
Sí, sí, és una mena com de... que de conglomerat estrany, aquesta gent. Escolta'm, dius que és l'últim disc com a Valtònic? Sí, sí, perquè, bueno, Valtònic és un personatge que vaig crear amb 14 anys, és un personatge molt provocador, és un personatge violent, i ara, pues, ja han passat 13 anys des del meu primer disc, que el vaig treure en 15, i per jo Valtònic, pues, és un personatge molt de deute tècnic, que m'acosta molt interpretar-ho, l'he de forçar molt, i ja, pues, tinc ganes de fer altres coses, no tinc ganes de seguir la línia de Valtònic. Però, és a dir, continuaràs dins del rap o continuaràs dins de la composició? Sí, clar, clar, és impossible sortir-ne. Jo, clar, ja t'he dit que... Bueno, és ja una cosa que et caracteritza... Tothom sí, et coneix per el que fas, no? Clar, clar, fa la meitat de la meva vida he fet rap, ja t'ho dic, i és una cosa que no podrà sortir mai de la meva vida, però pues, produiré per altra gent i potser més endavant pues, tornaré a repetjar, però no sobre el pseudònim de Valtònic, perquè ja t'ho dic, en Valtònic ja no representa ni com pens, ni la manera de com faria les coses, clar, ni... T'ha canviat molt la manera de pensar, suposo una cosa és per l'edat, però la situació que has estat vivint ara mateix, o sigui, des de, i sobretot aquest últim darrer any, no? Tristament, però com el Josep com ha canviat? Bueno, basta dir-te que ahir vaig complir 1.000 dies exiliat. Això significa que són 1.000 dies que me despert i me'n vaig a dormir lluny de casa sense poder tornar-hi, sense poder trepitjar casa meva. I això és una cosa molt dura, però també és un enriquiment, és una font d'enriquiment personal molt heavy. Ja t'he dit, cada dia te toca batallar contra tu mateix, te toca ser resilient i cada dia te qüestiones per què fas el que fas i si toca continuar. Per tant, clar, m'he mirat molt jo a mi mateix, de dins, he hagut de girar els ulls i mirar què hi ha dins jo i pues, ara tinc ganes de fer les coses d'una manera diferent. Jo crec que tots els exiliats, des d'en Puigdemont fins en Lluís Puig, tots han canviat des que som aquí, farien les maneres de les coses de manera diferent i l'exili ens ha ensenyat molt. Clar, sí, sí, més, una altra cultura diferent. Evidentment, ara deus parlar el francès que et cagues, no? Un petit, pas beaucoup. Pas beaucoup. Molt bé. A més, has fet un màster d'informàtica, o sigui que... No? Sí, l'estic fent. Sí, quan vaig arribar aquí, el primer que vaig fer va ser, bueno, a part de posar-me a fer feina, que fa mitja jornada, l'altra mitja jornada vaig fer francès, fins que vaig fer un C2, que no me vaig poder anar a titular oficialment, perquè només pots anar a París, i jo no podia sortir a Bèlgica, així que oficialment només tinc un C1. I res, després vaig començar la jornada completa i currant amb això de la informàtica, que jo era administrador de sistemes, però me'n vaig adonar compte que la programació, el desenvolupament de programari i del desenvolupament d'aplicació web m'agradava molt i pues, ara m'he ficat a estudiar programació. Josep, com veus la cosa ara mateix, és a dir, políticament? Com vas seguint més o menys l'actualitat des de Bèlgica, el futur polític de Catalunya, tot el que ha passat ara en aquestes eleccions? Ben, quina és la teva opinió? Si tu me demanes anar, sobre la situació política de Catalunya, no? Sí. Bueno, jo sempre l'he vist des d'un punt de vist des de ciutadà, és vera que comparteix espai amb molt de polítics aquí, perquè no me'n queda anar d'altre, és a dir, som molt diferents, venim de món diferents, no pensant de la mateixa manera, però sí que compartim una cosa, que és l'exili, i això, pues, l'exili fa aquest company de viatge i comparteix espai amb ells, comparteix amistat, però està clar que no som del mateix món. Compartim trinxera i compartim un objectiu comú, que és la lluita dels drets fonamentals, però jo sempre pues, he tingut la mateixa crítica que l'1 d'octubre, nosaltres, bueno, vosaltres, els catalans, perquè jo som mallorquí, encara que m'agradaria poder tornar a casa. Ets català de les Illes. Sí, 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 sí. Sí, això m'ho diu molt d'aquí, que me diuen, de bon ets tu? Jo he dit, de català, i me diu, de Barcelona, i no, de Mallorca, i se queden així jo. Bueno, perquè no ho entenen, molts no ho entenen, això. Ah, sí, és que parlem la mateixa llengua.
és que ens sentim una miqueta tots d'allà. Quan li dius que xerres la mateixa llengua, quan li dius que parles la mateixa llengua, que tens la mateixa cultura, que compartim tot, ho entenen perfectament. No? Sí, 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 sí. És que aquí, que és que no ho entenen són els de Madrid, però clar, aquí sí que ho entenen. És raro, és raro. Pues jo sempre he pensat que el poble sempre hem estat a l'altura i que no han sabut estar a l'altura han estat els partits polítics i a mi me fa molta ràbia perquè tenim penya a l'exili, tenim penya a la presó i ni així han aconseguit superar, els polítics no han aconseguit superar d'interessos partidistes. Només cal dir que si anessin junts és que tindrien majoria absoluta, no només a Catalunya, sinó també a Madrid. Si tots remassin cap al mateix puesto, ells en són diputats que tenen a Madrid, és que podrien bloquejar els pressupostos de l'estat espanyol i podrien enfonsar Espanya, si volguessin. Sí, sí. I en compte de fer això, s'estimen més dir perquè aquell de JxCat són de dretes, perquè els altres són d'esquerres, i encara no han superat això. Que hi ha una puta finestra. Hi ha una finestra per on hem d'entrar tots, siguem esquerra o dreta, i quan siguem de dins, ja farem habitacions i ja diran tu ets d'aquí, tu ets d'allà, tu ets de tal. Però el primer que s'han d'aconseguir és la república. I ara, després de tanta puta merda d'eleccions, de votem-nos a nosaltres, que serem els millors, que no sé què, que aquells són uns venuts, que els altres són uns radicals, el poble que ha dit, mira, vos hem votat per igual i el que heu de fer és anar units. És que el mateix, el poble, amb aquestes eleccions, ha donat un missatge i ha dit, nosaltres el que volem és independència i mos sua la polla als partits. El que heu de fer és entendre'm-nos, marcar un full de ruta i estar a l'altura com a partit polítics, que nosaltres hem estat a l'altura com a poble dues vegades. I és hora de que vos entengueu i vos deixeu de mariconades, de taula de diàleg, vos deixeu de tonteries de jugar amb Espanya i aneu a fer el que heu de fer, que és fer independència i teniu majoria per fer un estat. Deixeu de barallar-vos. Escolta'm una cosa, Valtònic, hauries de fer un partit que es digués rap, no. És a dir, república a tope, puta Espanya. I jo t'asseguro que et voto, perquè més clar que tu, em sembla que ningú ens ha parlat en aquest plató, cap dels convidats que hem portat. Escolta, no, Josep, moltíssimes gràcies, moltes gràcies, t'ho agraeixo de tot cor, perquè sé que no dones entrevistes i això, d'haver acceptat aquesta, ens ha sortit una mica seriosa, per això, perquè hem parlat de coses profundes. Sí, ja t'he dit, Toni, que jo muntar cap partit no, perquè jo no tinc molta idea de política, tot... Collons que no, anda que no! Tant de bo tothom tingués la teva idea política. No. I seria robar boig i no. Bueno, estimat, una ferrada ben forta. Ens tornarem a veure, això no quedarà així i tornaràs. Tornaràs i ho celebrarem amb un bon vi, amb un bon vi a les Illes. D'acord? Això espero. Una abraçada ben forta. Vai bé, Toni. Que vagi bé, Josep. I ara anem a veure què ens porta el Gerard CC. Però per què m'has portat tantes plantes? Deixa-les aquí. No, perquè aquestes són les tres que hi havia ahir i ara et porto la quarta. Però... Perquè ens van dir que la tele estava... Que la taula estava molt buida. Però, home, tantes plantes. I no només això, sinó que ja que tinc el Lluís aquí al plató, li diré també que tinc el monitor apagat. O sigui, que després de... Quin monitor? Aquest d'aquí. Que després d'enquadrar-me el plano, si m'engega el monitor, serà perfecte. Què et sembla, les plantes? Molt bé. Ja no es veu buit, no? No, ara ja no sembla un bar, ja sembla una florista. No, és que m'ha agradat, perquè ahir vaig estar veient... ahir, aquests dies, he estat veient que quedava molt bé la planta. Clar. I doncs vinga, més plantes. Molt bé, doncs on hi ha planta, hi ha alegria, que diuen. Exacte, sí, senyor. On hi ha verd, hi ha alegria. Escolta'm, què ens portes avui? Doncs moltes coses. A més, és divendres i, per tant, se m'acumulen les notícies i anem a de cara a barraca. Perquè, a més, molt interessant el Valtònic, per cert. Molt, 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 molt. O sigui... Jo el vaig conèixer, no el coneixia, i ens vam conèixer perquè per circumstàncies de la vida, sí. I vam riure molt gravant uns esquetxos que vam improvisar... Oh, és que ell és molt llest, el Valtònic. Ell diu que no som polític. Collons, parles amb ell i per tenir menys de 30 anys... Escolta, jo el voto, Jo també. Jo el voto. Perquè parla molt clar. Valtònic, partit Valtònic, PB, P baixa, PB.
Exacte. Molt bé. Comencem. Sempre hem de parlar en aquesta secció dels... amb paraules catalanes, Pompeu Fabra, dels tejemanejes. Això en català seria... Dels intríngulis. Dels intríngulis. Els intríngulis. En català, també. Dels ziga-zagues, ziga-zagues. Dels ziga-zagues, ziga-zagues, de les vacunes. Mira aquesta notícia. Què ha passat amb les vacunes? A veure... Izquierda Unida alerta que en la Junta... que la Junta està llamando a vacunar-se a persones fallecides hace años. Home, si ja falten vacunes... No m'aneu a vacunar al cementiri. Clar, no cal. O sigui, a veure, si una persona ja ha traspassat... A veure, potser... a veure, primer de tot, em pregunto jo. La Junta, quin llistat té de ciutadans... Quin cens té? Quin cens té? Qui ha votat a les últimes eleccions? De ciutadans vius. Que clar, clar, perquè és que... Home, home, però jo m'imagino, la infermera allà... no li farà mal, no es preocupi. No li farà mal, segur. No segur, segur. Sí, ara, sí. No tindrà efectes secundaris. Pot ser que faci un efecte com la mòmia, que està així... i llavors li posa... Exacte. O, ja t'ho vaig dir l'altre dia, que els cadàvers desprenen gasos. Pensa que... I sona. Bueno, és igual. I pam, i et peta. I pam, i peta. Bueno, en fi. Les notícies de la pandèmia en aquesta secció són un referent. Ah, mira, el Hitler, perquè és un zombi. Molt bé, molt bé, Aleix. M'encanta. Doncs ara parlarem... de tot, l'Aleix. Ara parlarem de un altre efecte de la pandèmia, que és el confinament. Oi, sí. Hem parlat aquí, hem fet moltes notícies de gent que s'ha saltat el confinament. Sí. Però és que aquest protagonista encara va més enllà, perquè s'havia saltat el confinament, però també a la presó. Mira. A veure... Infringe el toque de queda cuando, además, tendría que haber estado en la cárcel. Claro, o sigui, va pensar, calla. Es que estaba viniendo, pero era toque de queda y me he ido quedando. Exacte. Ah, clar, toque de queda, no? No era toque de queda, jo m'he quedat fora. Clar, jo m'he quedat fora, sí, però sí. Toque de queda, però un, dos, tres, pica paret. I estava així al mig del carrer, amb unes birres a les mans. A les birres segur. Sí, quiet no ho sé, però a les birres segur. Mira, diu que conducía por Vigo de madrugada, mal, i la policia comprovó que sobre ell pesava una ordre d'arresto. És a dir, a sobre de saltar-se el confinament havia d'estar empresonat. Ja suposo que és el colmo de saltar-se el confinament. Sí, sí, O sigui que també és un heroi, aquest senyor. M'encanta. I ara... Ai, saps que la web de TVCAT, que s'està canviant? Sí. Molt xula. Mireu-la, és molt interessant. Molt el TVCAT, sí. Que és qui l'està fent, felicitats des d'aquí. Encara no està oficialment acabada, però bueno, està molt millorada. Sí. He vist que en el nostre programa diu que és per majors de 13 anys. Home... Clar, és que aquí diem... Diem algunes coses que són una miqueta... Sí, que un de 12 no. Un de 13 sí. Un de 13 sí. Però un de 12 no. Un de 12 no. Un de 12 no. Quan dius... Quan dius tu cosa, jo que sóc una persona molt... purista. Discreta. Sí. Purista. Exacte. En canvi, jo no, sí. Doncs ara farem una notícia d'aquestes que és per més de 13. O potser una mica més i tot. Més i tot. No sé què m'haurà fet el Jaume, perquè ho haurà hagut de censurar per tot arreu. Ai, ara. Posa el titular. A veure. Els iogurts... De mis labios a los tuyos, las mascarillas con olor a vagina son el nuevo fetiche de moda. Sí. Què és això? Però com està fet? S'ha posat... A veure, un moment, Toni, t'explico. Però... És una senyora, s'ha posat la mascareta com a tanga, diguéssim. Oh! Val? Això no és l'ombro, diguéssim que això és... Això és de baix. Això no és d'aquí dalt l'espatlla? No. Allò és un tanga? Exacte. I és la mascareta, que està lleugerament introduïda. Però, a més a més, té... Ui! Ho ha censurat molt poc! Treu! No! Un moment. Més de 18, això. No, 18 no, això és de 48, ja. Treu això! Que no veus? No! Tira enrere. Que m'agafa. Posa la primera, perquè a la primera foto... Veus que ven per 64,99, més a més una oferta, 64,99, no? Una mascareta 64,99? Clar, perquè té olor a vagina. No, jo no vull saber-ho, això. Bueno, hi ha gent que hi ha per tot, No, ja ho sé, hi ha gent molt rara. Perquè, a més, això t'obre un univers de possibilitats. Un univers, no, això t'obre que el meteorit que passarà per la Terra estigui dient, ara hi vaig. Clar, home. I qui sap, potser entra menys virus. Perquè si la fortuna... Home, si
i entra el meteorit, que és un lloc que no quedarà ni un virus. No, no, jo dic amb la mascareta... No, és igual, ho vull saber. Va. Ara, Nicola, posa més a 18 ja, d'aquest programa. I ara seguim parlant, ja ha perdut el guió i tot, ens hem posat nerviosos. Mira, quin taquicardi ara mateix. Això, mira, parlarem de vagines al PP. Anem de... De vagines al PP? Sí. De vagines al PP, de vagines al PP, de vagines al PP, tan. Titular. Vinga, què ha passat? El Ayuntamiento de Zaragoza dispara las subvenciones a una ONG que empleaba familiares de un concejal del PP. Imagina't. Que clar, si fot-li, fot-li. Impressionant, és sí, sí. Impressionant. Si l'altra notícia era de vagines, aquesta és un cunyàs, aquesta notícia. Aquesta, perquè, clar, o sigui, estem parlant... Bueno, és que aquí què hi ha, llavors, ja? Hi ha tràfic d'influències. Pastegant-se pa mis amigos. Exacte. Com es diu allò? De fraude, de caudes públicos, o alguna cosa així, té molt tècnica. Sí, és igual. No, però fixa't, eh? Fixa't que... Desviació de... Això. Diu, por valor de 326.000 euros en aquesta ONG que es diu Acción Social. Hi havia una notícia molt semblant a aquesta. Sí, no. És que va ser un programa que no es va emetre, no et preocupis. No, és que jo havia vist aquesta... Ah, l'havies vist, eh? D'acord. L'havies vist a l'internet. Ara entenc què passa. Sí, no et preocupis. Ara entenc què passa. Està tot pensat aquí. Està tot. Següent titular. Fantàstic, m'agrada molt. Clar. Zara lanza una colección para perros y se suma a otras marcas de ropa como Adidoc. Exacte. Adidoc, que em fa molta gràcia. En comptes d'Adidas, Adidoc. Si fos per gat, seria Catdidas. Oh! Catdidas, Adidoc. Però, Toni, t'haurien de fitxar com a cap de màrqueting. Doncs sí, i si fos per lloro, seria Nike. Està bé, està bé. I si fos per... Per cocodrils, la cost. Aquesta està feta. Molt bé. Mira, que tenim els models i tot. Perquè hi ha models de gos. Sí, fixa't. Veus? Home. Aquest és un dels models. Sí, sí. Estem parlant del gos, és curiós, nosaltres... perquè els humans tenim una visió de que els gossos i els animals necessiten vestits. Sí. Quan ells porten el seu vestit al damunt. Clar. Si t'haig de dir també... Tu no veus gavines en gabardina? Perquè no. Gabardines. Perquè ja porten la seva porta gabardina. T'haig de dir per això que... I els gossos passa el mateix. A mi em sembla que és una col·lecció passada, que ja no sabien què fer, no? Això saps què va passar? Sí. Segur que a vegades et surten els xubasqueros, per exemple, exacte, et surt mal cosit, exacte, i dir, tu, vinga, talla per aquí, talla per aquí. I l'amo de Zara... Està viu encara o no? Sí, com es diu, el d'allò. Sí, amb l'Amancio Ortega. L'Amancio Ortega, gràcies. L'Amancio Ortega, más rico del mundo, doncs devia dir... Esto me lo pones y esto por los perros. Y esto por los perros, eh? I vinga. Escolta, ho hem de deixar aquí. Molt bé. Doncs bona setmana. Doncs... Sí, exacte. I que la gent entri a tvcat.cat, que està tot allà, tots els programes. Dilluns que ve en farem més. Val, perfecte. Adéu!